recuperar allò que tan sols es va perdre puntualment el 2020 pel sistema de rotacions de la FIA i per la pandèmia. Gairebé 700 periodistes d'arreu del món s'acreditaran per cobrir un Rally Catalunya Costa Daurada que continuarà tenint Salou com a eix, tret de sortida i final de la setzena cita a la demarcació. Participants de 21 països i gairebé 100 milions de telespectadors. Impossible aconseguir un altre aparador tan potent per promocionar el turisme. L'impacte econòmic previ a la Covid, 45 milions. Veurem quina és la resposta de l'afició ara. Necesitamos reactivar la economía de nuestro municipio y todo nuestro territorio. Con lo cual, ya se ha dicho cuál es el rapport que tiene, en este caso, el rally desde el punto de vista económico y es importantísimo para el municipio de Salou. También, como no, como municipio turístico, la promoción nos permite llegar a muchísimas personas. Els canvis obligats del recorregut no restaran protagonisme a Salou, malgrat la pèrdua del shakedown que es trasllada a la Teixeta, perquè la normativa ja no permet trams mixtos d'asfalt i terra. L'altra gran modificació és que no es podrà accedir per protocol Covid al parc d'assistència del pàrquing de Port Aventura. És l'indret on desperten i dormen els vehicles. El gran moment, però, es viurà un altre cop al passeig Jaume I i amb l'especial de dissabte a la tarda. 2.240 metres pel vell mig de la via més concorreguda de la ciutat. El compromís de tots plegats, un cop més, ens permet mostrar-nos al món com el que som, una destinació acollidora, amb instal·lacions i serveis de qualitat, preparada per rebre grans esdeveniments i per respondre amb solvència i professionalitat. 73 vehicles participants amb Sebastià Ogé al capdavant, que pot sentenciar el títol de guanyador. El dijous, dia 15, la sortida protocolària des de Salou a les 7 de la tarda. Divendres 16, 6 trams a Vilaplana, la Granadella i Riba-roja, amb podi posterior un altre cop a Salou. Dissabte, 7 trams més, inclòs el salouenc. I el diumenge, 17 d'octubre, els últims 4 recorreguts, amb el podi final a Jaume I, a partir de les 3 de la tarda.